Al CMN dissenyarem els coneixements i les habilitats per desenvolupar el nostre teixit empresarial. Volem apropar i interrelacionar empresa i empresaris en la societat civil mallorquina. El CMN serà un instrument de la societat civil amb capacitat d'influir a la classe política en aquelles decisions que permetin el desenvolupament de la nostra economia. Volem contribuir a generar el marc polític i econòmic favorable per incorporar l'economia mallorquina als mercats internacionals. Guerra i espoli, les dues fonts més fiables d'ingressos. Guerra de números existeix. Espoli no en parlem. La frase anterior la va pronunciar Michael Caine a una pel·lícula que es diu Un pla brillant. Això és el que desitjam, que el cercle mallorquí de negocis sigui un pla brillant i sobretot efectiu. Consideram que l'empresa, l'economia productiva, la societat i el país són com 4 branques d'un mateix arbre o com 4 barres d'una mateixa senyera. Nosaltres volem enfortir cada part d'aquest sol cos a fi de construir un futur millor i més digne per als nostres fills i per als nostres nets. Una reunió de gent, empreses, institucions, persones interessades en el desenvolupament econòmic, social, socioeconòmic, ambiental, de tots els aspectes completament transversals de Mallorca. Que fomentem l'economia productiva per al país i per a la gent.